L'altre dia vaig estar veient el perfil d'una noia que em segueix a l'Instagram, on ella, després de 2 anys de feixuc treball i haver aconseguit el cos dels seus somnis, reconeix públicament que seguia sentint el mateix buit que al principi, que va ser el que la va moure a fer tot aquest esforç. Va fer pensar perquè les persones sentim una buidor tendint a centrar-nos sense voler o volent-nos en nosaltres mateixos i treballar dur, quan l'alternativa que trobem a la Bíblia i que Jesús ens ofereix és just al contrari, centrar-nos en els altres, veient com podem ser-los d'utilitat, com podem ajudar-los, perquè només d'aquesta manera un sent i rep aquest feedback de la gent a la que dones la teva ajuda. És l'exemple que Jesús ens va donar. Així que si sents aquest buit i et segueixes sentint després de molt de temps, intenta, sense deixar de fer el que estàs fent, que pot estar molt bé, centrar-te en els altres, que necessitem els altres i com els podem ajudar. A veure què pots fer avui.